Ja tenim preparada la Sheila Toledo. Sheila, què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda, Arnal. Per fer el repàs, l'anàlisi de com s'han comportat els mercats aquesta setmana, abans que res, doncs, sorpresa per tenir un nou interlocutor. És un plaer per tu. Amb mi estar parlant amb tu també, Doncs el plaer és nostre, Sheila. A veure, explica'ns una mica com han anat les dades aquesta setmana. Doncs comencem, com sempre, als Estats Units, on les darreres dades han estat mixtes. Les peticions setmanals d'atur han augmentat i el deficit comercial de novembre s'ampliava més del previst. Sorprenia la forta caiguda del gener de l'índex de confiança del consumidor, el Conference Board, fins a mínims del 2014. I en el conjunt, això va contribuir al fet que l'estimació del PIB de la Fed d'Atlanta per el quart trimestre baixés al 4,2 anualitzat des del 5,4. No obstant això, la mirada dels inversors se centrava en la reunió de la Fed, que va acabar amb pocs canvis, mantenint els tipus d'interès malgrat les pressions de Trump i amb una votació de 10-2. El comunicat destacava l'estabilització de l'ocupació i una inflació per sobre l'objectiu. Powell no va fer comentaris sobre el seu futur a la Fed, recordem que marxarà al maig, tot i que sí va advertir de la trajectòria del deute federal nord-americà, que ja està per sobre del 123% sobre el PIB, dient que és insostenible i que s'haurà d'abordar com més aviat millor. A Europa, el rerefons macro va tenir un punt més constructiu gràcies a l'indicador de sentiment econòmic de la Comissió Europea per a la zona euro, que va marcar un màxim de 3 anys fins a 99,4. Va sorprendre positivament en tots els components, servei, indústria i consumidor. El retrocés de la inflació, gràcies al retrocés de la inflació, a les retallades de tipus per part del BCE, un mercat laboral sòlid, menors tensions comercials i la perspectiva de estímuls fiscals que estarien impulsant una millora a la Unió Econòmica Europea. Les dades preliminars de creixement del quart trimestre i la inflació del gener milloraven per a Espanya i a Alemanya, mentre que França quedaria una mica enrerida. Alhora, la taxa d'atur de la zona euro tornava a mínims històrics del 6,2. I tant que sí, doncs bones notícies, per tant, per al que seria els països europeus, una mica pitjors pel que deies dels Estats Units. Què han fet les borses, Sheila? Doncs, Arnal, tot el contrari. Aquesta setmana s'han girat les tornes. Sí, els mercats financers han tingut un pitjor comportament relatiu a Europa respecte als Estats Units. Els principals índexs europeus tancarien la setmana amb pèrdues, tot i que destaquem el fort retrocés del DAX, que seria més d'un 1,5 per l'impacte negatiu sobre les companyies exportadores a causa de l'apreciació de l'euro, que ha tocat màxims del juny del 2021. També per la caiguda de SAP després dels decebedors resultats empresarials del quart trimestre. Els índexs americans així tancarien amb lleugers números vermells, amb la vista posada en el risc d'atac a Iran i uns resultats trimestrals mixtos per a les gegants tecnològiques. A la banda oposada, els mercats emergents tancarien amb alces del 4%. I per sectors, et preguntaràs, per sectors, fortes caigudes en el tecnològic, que pel que ja hem comentat, i també pel healthcare, el sector de salut, després de que Trump proposés mantenir estables els pagaments dels plans privats del Medicare l'any vinent, quan s'esperava que això fos l'increment del 6. En el mercat de les commodities hem vist molta volatilitat en el preu del petroli, que ha tensionat amb augmentar el temor d'un atac, com dèiem, a l'Iran, però aquestes tensions es relaxaven parcialment amb el compromís de Putin d'aturar els bombardejos a Kiev durant una setmana i alleugerament d'algunes sancions sobre la indústria energètica de Venezuela. S'espera que l'OPEP decideixi mantenir en pausa els augments de producció en la seva producció a l'1 de febrer. Durant la setmana es recuperen més d'un 5% així al preu del cru. L'or i la plata es desplomaven avui un 7%, en el cas de la plata, degut al gir de la Fed amb les estimacions d'una Fed menys dovis, gràcies al nou candidat de president a la Fed. I tant. M'agrada molt, Sheila, com s'interrelacionen les notícies econòmiques amb les polítiques. Evidentment és causa-efecte les unes de les altres. I tant. En aquest sentit, la pròxima setmana, quines notícies hi haurà? Doncs serà una setmana en què tindrem les previsions dels PMIs de gener a banda i banda de l'Atlàntic i la publicació inicial de aquestes dades a Espanya. També es publicaran les dades corresponents al mes de setembre de la producció industrial, manufacturera i comandes de fàbrica per a França i Alemanya. A l'altra banda de l'Atlàntic es donaran a conèixer les habituals dades d'ocupació amb l'ADP com la dada destacada, així com els ISM del gener. I finalment, el més rellevant, vindrà de la mà dels bancs centrals, amb el Banc Central Europeu i el BOE del Regne Unit com a protagonistes, malgrat aquí no s'esperen canvis. I tant. Doncs Sheila Toledo, analista de fons externs de Creant Crèdit Andorrà, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. Sigui l'interlocutor que tinguis, doncs ens ho aclareixes tot molt bé com sempre. Moltes gràcies a vosaltres, sempre és un plaer.